Bon dia, nois i noies. El 22 de gener s'estrena a TV3 Jo mai mai. Diuen que serà la nova sèrie d'èxit. És veritat que ho diuen en totes les sèries que fan. Per tant, ho haurem de descobrir d'aquí un temps, si realment ho peta tant. Si ho peta tant, coses bones. Sempre podrem dir que vam ser els primers, que vam estar en aquesta premiera on es dedicaran a presentar el capítol 1. Jo ja l'he vista i us puc dir que realment és xulesca. Persones importants que hi surten, la Clàudia Riera, el Miqui Núñez i moltíssima gent jove. Molta gent jove. Et diré una cosa. Jo crec que allà hi ha hagut una mica de follon, eh? Perquè tu et tanquen en uns campaments amb tota aquella gent i què fas? Doncs folles, rei, què has de fer? La catifa vermella, mira, el boig del Marc Andreu quan pujava em deia crec que serà una de les catifes vermelles més cutres on eren mai. Perdona, aquesta catifa vermella és increïble. Mira, que es vegi bé, és molt grossa, qualitat. Aquí es nota que hi ha diners. Això és de marca. Bon foco, no? Bon foco. Els cinemes val més, que també està bé venir de tant en tant, que si ve poc els cines val més. Mira, mola, no? Ole! Ah, la Laura, clar, també. Ah, bueno, és que és veritat, havia oblidat que la Laura avui és qui presenta aquest esdeveniment. Estem a tot arreu, nois, no ho podem evitar. Ai, saps que m'havia oblidat de veritat? I què fa la Laura aquí, tio? Perquè no m'escolteu. La llest no és aquí. I també ho ha hagut de ballar, fer coreografies. Com ha sigut? Això fa molt especial, aquest projecte, oi? No parlaré així com si fos imbècil, però... Ja m'enteneu, en guió tot sona així. Al cap ho llegeixes i sona així. Després ho dius per la boca i sona normal. Té raó. Què tal, guapa? Com estàs? Maria, avui ens has de fer tu una pregunta a nosaltres. Una pregunta de safareig que et pugui resultar interessant. A vosaltres, eh? Heu mentit mai quan us pregunten si us ha agradat alguna cosa que heu hagut de veure, per exemple, aquesta sèrie? Sempre menteixo, per norma, sempre dic que tot m'encanta, però aquesta sèrie m'ha agradat de veritat. A tu t'agrada? L'has vist ja? Jo l'he vist sencera dues vegades. Ja estàs contenta amb el resultat? Estic molt contenta. El teu paper no és fàcil, eh? No. Quan creus que deixaràs de fer d'adolescent? Perquè tu ja no ets adolescent, en realitat, però jo crec que com que ets baixeta et toca fer papers d'adolescent, o no? Soc baixeta, em toca fer d'adolescent. Sí. Però bueno, també el físic que m'acompanya doncs és aquest. Ei, jo feliç. O sigui, també està bé, no? Perquè si fas l'adolescent, quan ja tens... Ara jo tinc 20 anys, tens més experiències i al final ho pots defensar d'una altra manera. O sigui que no em queixo. Ens toca fer el Miqui una altra vegada. Jo no sé què més preguntar-li al Miqui Núñez. No sé què més preguntar-te jo ja, Miqui. Sí, però si ja està. Primera demà què fas? Ens veiem a algun altre lloc? Sí, no? No, primera vegada fent d'actor. Primera vegada fent actor a ficció. Ah. Jo havia estudiat teatre durant 10 anys. I havia fet teatre professional a Barcelona. El que passa és que es va ficar la música pel mig i llavors no vaig poder seguir a estudiar. Vaig entrar a OT i tal. Però és una cosa que m'agrada molt. És que a mi el món de la faràndula em flipa. I aquí va ser molt guai perquè aquí em van demanar fer proves. Tu vols ser com els actors normals, tu vols dir, vull fer un càsting. Jo vull fer un càsting, i aquí me'l van deixar fer i va ser molt xulo. Jo crec que s'han equivocat una mica, perquè m'estan deixat sortir més del que devia, però bueno, és igual. Però fas molt de tu, pot ser, la sèrie? Jo, quan a la primera escena dic, aquest és el Miqui. És molt fort. O sigui, soc jo quan tenia 18 anys i feia de monitor d'esplai. Correcte. El que intentava ser guai tota l'estona i que els nens li deien calla la boca, imbècil, correcte. Soc jo, el David, soc jo. Tens por que... com se t'acusi d'intrusisme laboral, que és la típica merda. Sí, òbviament, clar que sí. O sigui, al cap i a la fi, a mi se'm coneix com a cantant. He fet de cantant, vaig escriure el llibre, estic de presentador a TV3, ara l'únic que faltava era la ficció. Sí, és molt probable que se'm acusi d'intrusisme laboral i és una de les grans pors que teníem al principi, sobretot quan em van dir, ei, vols venir a fer la sèrie? Perquè jo, en un principi, és allò que dèiem, serà com un altre que et foten aquí, per la cara, pels seguidors o pel que sigui, i ja està. Però el fet d'haver fet càstings, proves, que al principi anava a fer una cosa, al final els hi va agradar i faig una altra, això em fa sentir una mica millor. El síndrome de l'impostor no el tinc tan fort. Et dona la seguretat de que estàs fent alguna cosa per... no t'han escollit a dit. Exacte. Com a mínim, no tant, per com... Sí, sí. Miqui, avui has de fer tu de periodista del cor. D'acord. Juliana, tu creus que hi ha algú dels nous de TV3... Dels nous em refereixo dels joves, eh? Dels menors de 30... que estan liats i ningú ho sap? Sí. Pots dir qui? Crec. Clar, però no... O sigui, Univers TV3, qui? Clar, jo dic 3CAT, eh? O sigui, entra Eva, entra tot. Però els informatius també, o també, un format... Sí. Mira, et diré quina exclusiva. L'Enric Botella, que és aquest que surt del Tot es mou, i la Júlia Peguera són nòvios. Però això ho saps del cert? Podem confirmar-ho? Ho confirmo del cert. Doncs ja ho sabeu, nois i noies, avui exclusives amb Juliana Canet. Oh my God. Hola. Venim a cotillejar. Als cinemes de tota la vida s'ha d'estar al mig, i el mig és al mig. El mig de tot. Files i de columnes. Mira, aquí, perquè és on es veu perfecte. Si no estàs massa lluny i si no estàs massa prop. Fixa't, ells ho saben, per això és aquesta la línia que està dedicada a gent, i no és broma.
En canvi, la persona que segueix aquí, per exemple, fixa't. Quina tristesa. No haurà ni un píxel. Estaria millor veient-ho al mòbil. Oh, anem a comprovar immediatament si hi ha crispetes o no. Anem a intentar aconseguir crispetes, corre. S'ha de pagar, no? Les crispetes s'han de pagar. Ai, quins nervis! A mi m'agrada barrejar salat i dolç. I a tu? Adéu, noies, moltes gràcies. N'hi ha dels dos tipus, agafa el que més t'agradi. Adéu, guapa. Don't voldrà crispetes, seran uns aprofitats de merda. Crec que mínim 5 persones ens acostaran per això. Prepara't. Què, nois? Com van les entrevistes? Clar. Una primera sense crispetes és una merda. Portem 3 persones que ens han agafat crispetes. Què, com va? Molt bé, els ha agradat molt la vida. Estic emocionada. Sí? Done. Jan, és el teu nom de veritat. Sí, la sèrie et diu Eric. Sí, fins on has vist? Primer capítol. Vale, és molt divertit. El meu personatge a mi m'agrada molt. Jo ja vaig veure què passaria, eh? Sí? Saps allò que poden en el capítol pròxim i jo ja vaig veure unes coses que vaig dir? Ara m'ho dius fora. Ja sé per on anirà. Mira, t'ho dic ara. És així, nois, és així! És així. Estàs content d'haver fet aquesta sèrie? Estic molt feliç. La veritat, ha sigut una experiència meravellosa. Rodar aquest estiu ha sigut molt fort. Ha sigut com unes colònies treballant, perquè Déu-n'hi-do, hosti, vam acabar ben cansats. Però una meravella, una meravella. Estic supercontent i haver-la vist, molt feliç i molt orgullós, sí. Han passat coses perquè allà tancats en una casa de colònies, algo ha de passar. No entenc. Però que t'agrada algú, que de sobte algú et sembla que et fa gràcia i potser en realitat no t'agrada, eh? Però com que estàs allà tancat, et sembla que... Són colònies. Jo el que més recordo de les colònies és aquell amor de colònies, aquell enamorament embogit de 2 dies. Però bé, molt tranquil tot, la veritat. He de confessar que molt tranquil tot. Però llavors no has tingut un enamorament boig de colònies aquest any? No, ha sigut una decepció. Tio, quina puta merda, de veritat. No em donareu ni una exclusiva. No, però és que no n'hi ha, jo crec, eh? Ja n'hi haurà, llavors. Les generarem. Ja n'hi haurà, clar. Sé una cosa, que és que ara parlarem amb l'actriu protagonista, que és la Clàudia Riera. En el Roger li va agradar una mica perquè va venir el programa. Ja han fet el llibre. Abans que surti la sèrie han fet el llibre. Això és confiar realment molt en que serà un fenomen, perquè ja em diràs. Fins i tot l'Oriol ha notat el to malalcònic i nostàlgic en què ha pronunciat el nom. Com sempre, la Martina l'anima a continuar parlant. Bueno, monis, no? Han tirat molt d'aquesta mena de queer que no és queer com mate, no? Avui. A veure, nois, teniu la sensació que això serà un petard, no? No em vull generar expectatives. Aleshores no ho sé. No ho sé, deixem un no ho sé. El mateix que l'Aiment, no em vull crear expectatives, però té molt bona pinta. Està molt guai. Va, jo crec que sí. Jo crec que sí. Va, pinta bé. Heu vist ja els episodis i us agraden? Us agradeu? Soc molt autocrítica a mi mateixa, però els meus companys estan espectacularment bé. I vosaltres us agradeu? Ha costat moltíssim, o sigui, és que a mi veure'm en pantalla em costa molt, que dir. Doncs ara et veuràs en una pantalla gegant, eh? Jo és que saps què? És que és molt estrany, vull dir, no sé, és tan estrany que no... Sí, suposo que al final m'acabo agradant, però té rarot. I us agraden les fotos de promo que us han fet? Perquè sempre, però sempre són delicades, eh? T'ho dic de veritat. Moltes vegades les veus i dius, ai, això no ha quedat com m'esperava. A mi és que m'agrada molt fer-me fotos. Soc una mica com el meu personatge, en aquest sentit, i aleshores que em facin fotos, veure les fotos i tot, m'agrada molt. Home, això és guapa. Vosaltres us agradeu o ja us costa més? Bueno, és el que et dic, que em costa veure'm. No em queixo, la veritat. Però és que aquestes fotos de promoció, moltes vegades, com que les volen fer joves i fresques, saps? És com, fes així, fes algo jove, fes un salt, no? I de sobte, potser no t'agrades. Jo crec que hi haurà segona temporada i que d'aquí un any tothom es discutirà per venir a la premiere de la segona temporada. I punx! Que així sigui! Mira que monos! Fins aquí la premiere de Jo mai mai amb aquesta catifa vermella meravellosa. Et diré una cosa, no és perquè sigui de 3CAT, però aquesta sèrie és bona de debò i ens enganxarà, perquè té tot el que ens agrada a nosaltres, és a dir, històries d'amor. Ho passen molt bé els actors, són així. Mireu-la, faran segona temporada, seran unes estrelles. Passarà com en Merlí i podrem dir, ah, jo ja l'havia vista, jo ja vaig veure... Fitxeu. Ja està, no?